El Partit Popular ha proposat un ple extraordinari al Parlament que posi el focus sobre les Terres de l'Ebre i que parli seriosament sobre les inversions que es necessiten al territori. En aquest sentit, el diputat del PP, Pere Lluís Huguet, ha criticat que només es parla del sud de Catalunya durant 5 minuts i que cap partit ha invertit a les Terres de l'Ebre. Huguet ha posat d'exemple la situació sanitària amb les obres d'ampliació del Verge de la Cinta o el futur hospital i la falta d'infraestructures i serveis a les comarques com la Terra Alta. Perquè com no fem coses de veritat per les Terres de l'Ebre, allà la gent no té atenció sanitària, no té transport sanitari. A l'heliport, que em penso que algun company també ho ha tret. Escolti'm, posem-se a treballar seriosament per les Terres de l'Ebre. Posem-se a treballar amb inversions a les Terres de l'Ebre. I potser aquest consens, jo els diré, posem-se un dia a parlar amb un ple extraordinari tots sobre les Terres de l'Ebre per aconseguir que potser les comarques del sud de Catalunya també siguin presents al centre de Catalunya. Moltíssimes gràcies.